Les tres associacions de bàsquet català que actualment concentren més del 90% dels agrupaments catalans s'han reunit per negociar la seva unificació en la Federació Catalana d'Escoltisme. Hem vingut a fer una trobada juntes de les tres entitats de la Federació Catalana, que són Acció Escolta de Catalunya, Escoltes Catalans i Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, que ens juntem un cop a l'any o dos cops a l'any, les juntes de les tres entitats, per debatre o per treballar temes concrets sobre el procés d'unitat de la federació. Avui han parlat sobre aspectes com la participació i la comunicació interna de la federació, però no han pres cap decisió en ferm. Avui no hem arribat a decisions finals perquè era una jornada més de treball, més d'obertura, però sí que hem arribat a uns certs aspectes comuns, criteris de com hem de fer les coses. Ens ha anat molt bé també la visió d'algun expert que ens ha donat pistes i pautes de com treballar certs aspectes que potser estàvem una visió més genèrica i ens han ajudat a aterrar, a filtrar, diguéssim, cap a més detalls o pistes que ens poden donar elements per concretar molt més. No? L'escoltisme va arribar a Catalunya el 1910 i fins al franquisme va estar unificat. Ara es vol recuperar aquella estructura. Creiem que un escoltisme unit és un escoltisme que té molt més impacte sobre la societat i capacitat de transformar la societat a través de l'activitat diària dels agrupaments, però també a través d'una activitat a nivell nacional. La propera trobada serà al setembre. Fins aleshores hauran de concretar el full de ruta per poder-lo aplicar ja al curs vinent.